Hola, Jeffrey, què tal? Com estàs, maco? El meu majordom preferit. Sí, tranqui, ja sé que ja no treballes per la meva família, però és que et volia comentar una coseta. Mira, és que el meu papi, no sé si ho saps, però està en peligro. Sí, superfort, ja t'explicaré. I, clar, jo haig d'anar a rescatar-lo. I com que jo sé que, bueno, com que la meva família t'ha tractat tan super de bé sempre, no? I d'alguna manera, doncs, suposo que et deu sentir com en deute, doncs digo, mira, li faré el favor de que m'acompanyi a rescatar-lo. Saps el que vull dir? Ui, com que ja no és el teu problema? Escolta, que hem fet molt per tu, Jeffrey, que et vam donar feina, I et vam pagar diners que et podríem haver esclavitzat tranquil·líssimament, No, és que a veure un moment. Sí, et pago diners. Sí, et pago. Sí. Vale. Demà al matí. Vinga, adeu. Que desagraïda és la gent, per favor. Que desagraïda. Els dones això i t'agafen tot el cos sencer, t'agafen. Em vaig a preparar. Oli, què tal? Soc en Rafael. A veure, estic gravant això perquè avui és el dia que vaig a buscar el meu papi i vull gravar-ho tot per si em passa alguna cosa. Entesos? Que trobeu el culpable i li feu super de mal. Vale, sí, també sé que us esteu preguntant, ostres, Rafael, què fas així vestit? Sembles un vagabund. A veure, he pensat que si haig de creuar la frontera, no, millor no anar vestit bé, perquè si vaig vestit bé diran, ostres, aquest potser és fill d'un que no paga impostos, saps? I no volem això, vale? Per tant, no he vestit amb xandall. Això sí, xandall color turquesa, perquè no té res a veure ser pobre amb tenir mal gust, entesos? Són coses molt diferents. Quin cul més maco em fa aquest xandall, no? M'agrada això de ser pobre. Jeffrey, es pot saber què és això? El meu cotxe. I això és un cotxe? Algun problema? No sé. Funciona? Prefereixes anar a peu, millor, que... Vols anar a peu? Joder, macho. Hòstia, quin fàstic. Fa pudor. Va, anem. Espera un moment. Què? Vale, ja està. És que vull gravar-ho tot, vale? Per si em passa alguna cosa, doncs que, òbviament, quedi constància de que tu ets el culpable. Per fer-me pujar en un cotxe a Sins, si és que se li pot dir cotxe. Entesos? Però què estàs dient? Bueno, avisat que eres. Pues baixar, sisplau, pots posar la música, sisplau, Jeffrey? Sisplau, gràcies. A veure, com ja heu vist, estic en un cotxe que segurament està cabrotat. Jeffrey, pots conduir bé? Sisplau, no em va bé morir encara, entesos? Haig de veure el meu papi abans. Bueno, estic en un cotxe que, bueno, jo diria que està caducat i tinc molta por, perquè estem fent un trajecte super de llarg, que és un trajecte de 30 minuts, i sincerament... Són 2 hores, Què? Que són 2 hores, tio. Què és això? Què és això, Jeffrey? És el peatge, que s'ha de pagar. Mai havia vist això. Què és? Doncs aquí fiques les monedes, fiques les targetes o fiques els bitllets. Mira, aquest costa 8 euros. 8 euros amb 2 cèntims. Què dius, senyora? Ah, que són 8 euros. Ah, que haig de pagar. Amb 2 cèntims. Prova aquesta targeta, a veure si va. Pot retirar la targeta. Mira, ha funcionat? Ha funcionat? Inexplicablement ha funcionat. Va malament.
malament aquestes màquines. Què fas? La música. ¿Por qué me la traes? ¡Que era taburete! Ya no tiene excusa, pues salió con su amiga y es que pa' matar la tusa, porque un hombre le pagó mal, ya no hi abusa. ¡Ostras! ¡Ya neu! ¡Qué guai! Primera parada per posar gasolina, que es veu que aquests cotxes necessiten gasolina perquè no funcionen sols, o sigui, necessiten com menjar, no? Però no sé, sí, què es pensa que és el cotxe? Vull dir, jo encara no he dinat, saps el que vull dir? I són les 2 ja. M'expliques? Vale. Només ens queda creuar la frontera i em sembla que poca cosa més. Això és la policia, Jeffrey? Bueno, és la policia que volen que parem. Jeffrey, ai, Jeffrey, tinc por. No passa res. Jeffrey, pararàs o fem un Too Fast Too Furious? Que no passa res. Vale. Tinc por, Jeffrey. Ai, que estan baixant. Jeffrey, estan baixant. Hola, senyor policia. Viva Espanya y aquestes coses que tant nos motiven. Baje del vehículo ahora mismo. Que... ¿Qué pasa? ¿Que no entiendes español? Que bajes ahora mismo del coche. Vale. Apago perquè si no la ley mordaza aquí la lía una miqueta, vale? ¿Bajas o te bajo? Pero...